Podcast C2, català.cat, episodi 56è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut i benvinguda al Posa't a prova d'avui. Et proposem posar-te a prova per comprovar si ets capaç de detectar i corregir 7 errors d'allò més freqüents en el nostre dia a dia, en contextos de tota mena, però que no per això són més acceptables. I com que no són acceptables, el que has de fer és evitar-los sempre, però sobretot si tens pensat presentar-te a un examen en què es valoren els teus coneixements de llengua. Tots aquests errors i desenes més els tenim comentats als cursos de preparació per a l'examen de C2, tant a c2català.cat com el curs reconegut pel Departament d'Educació com a 100 hores de formació permanent del professorat que trobaràs a Docua. Com farem l'exercici? Et llegirem un fragment curt que conté 7 errors de tipologia diversa, lèxics, fonètics, morfosintàctics, i tu els hauràs de descobrir i substituir-los per una forma correcta. I nosaltres te'ls comentarem al podcast següent perquè en puguis comprovar el resultat. Comencem a llegir el fragment. Bon dia. En primer lloc, donar-vos la benvinguda a la conferència d'avui en aquest espai tan privilegiat, el Jardí Botànic de Blanes, situat en uns acantilats que voregen la nostra mar Mediterrània i des del que podem sentir la remor de les ones i una olor a roses que impregna tot l'ambient. Avui parlarem d'algunes de les més de 4.000 espècies vegetals que hi ha en aquest jardí, amb forces exemplars d'edat i dimensions extraordinàries. Estic segura que conèixer aquesta riquesa natural contribuirà a que tots nosaltres prenguem consciència de la necessitat de preservar el nostre entorn natural tan apreciat i valuós. Com ha anat? Ja hem llegit el text, ja hauries d'haver detectat els 7 errors. Ho has fet? Els has sabut corregir? La majoria d'aquests errors ja els havíem comentat en episodis anteriors. Segurament per això t'haurà estat més fàcil, però si no els has trobat, t'aconsellem que et subscriguis al nostre podcast i, pas a pas, avancis en el bon ús de la nostra llengua. El proper podcast, el 57è, te'ls comentarem. Però mentrestant, parla'n amb els teus companys i comprova si coincidiu, si heu trobat els mateixos errors. Si us complementeu, potser ells n'han trobat un i tu n'has trobat uns altres. O bé, si els errors que heu trobat no tenen res a veure. Et donarem una pista. Hi ha com a mínim un error fonètic i un de lèxic. Però cal aclarir que pel que fa a la fonètica fem referència al català oriental, concretament al central, el que estem fent servir en tot l'episodi. Bé, i si vols obtenir el certificat del nivell superior de català, el C2, apunta't als nostres cursos. Examinadors experimentats hem creat un curs complet en què t'expliquem les 3 àrees de l'examen i els criteris que fem servir per corregir-les. Familiaritza't amb les diferents parts de l'examen: discurs escrit, gramàtica i lèxic i discurs oral. Presenta't a l'examen sabent què has de fer i com. A reveure!